Feia anys que la política llagostera semblava immutable. El debat passava desapercebut. En les eleccions, l'abstenció creixia. Semblava que sempre havien de guanyar els mateixos. Però entrada la primavera de 2019, nous aires recorren el poble. És el canvi que s'hi aproxima. Això és com aquell anunci de la furgoneta de la CUP, oi? Sí, la furgoneta era el procés. Aquí el tractor és el canvi per Llagostera. I qui empeny, com sempre, és el poble. Ara, no sé si l'estimbarem d'algun barranc, aquest tractor. Sí, home! Com no el tornin, maten. Aquest camí s'està fent molt llarg. Vinga, va, que anem pel camí correcte. Sí, és el camí correcte, però això pesa molt. Voleu dir que està tan malament Llagostera? Dona, hi ha qüestions, com per exemple l'accés a l'habitatge, que clamen al cel. Llagostera és el segon poble de la comarca amb necessitats socials. Estem a la cua amb inversió. Cal capgirar. I què podem fer diferent? Cal una participació real, no de façana. Fer del feminisme, les oportunitats del jovent i el benestar de la gent gran una prioritat diària. Cal preservar i posar en valor l'entorn. I una política de cultura, educació i esports ambiciosa i coherent. I potenciar l'economia local, social i solidària. Hem de remunicipalitzar la gestió dels serveis. A Llagostera ens s'obren les raons per un gir social i democràtic en clau republicana. Tenim el compromís i la voluntat de fer-ho, però ens falten mans. Ho aconseguirem si fem xarxa, si teixim complicitats i si mantenim un peu a l'Ajuntament i l'altre al carrer. Som motor de canvi, entrem amb força. El 26 de maig, vota CUP Alternativa per Llagostera.